Bona vespre, Mai m'hauria imaginat que a les meves comarques podríem fer un acte com este. És un orgull estar avui així, veure tantíssima gent, una vegada més, en ganes de canvi, en ganes de, de llevar-li i ser segon diputat al PP i fer diputada a Clàudia Varella. És un orgull, com, com dic, estar avui així i, i tindre este passeig ple de gent perquè les comarques de Castelló som motor del canvi. Som motor del canvi i això ja ho diu també el CIS. I aquesta enquesta que sempre ens ha fet tantíssima temor, que sempre hem vist en pinzes perquè ens donava molt menys del que del que realment traíem, també les últimes, també les últimes ens va donar ens va donar menys, però ara ja ho diu, ara ja diu que som l'única alternativa al PP, que aquesta candidatura a la valenciana, que el consens, que el diàleg és l'única candidatura possible per a llevar-li i per a llevar-hi les males polítiques que ens han portat a la situació que estem. I així estem, preneu nota, anem a ser primera força, anem a ser primera força a Castelló. I això s'ha de reflectir a les polítiques que es prenen, que es fan des de Madrid. S'ha de reflectir tenint unes infraestructures dignes. No, no fa falta contar-vos eh, quina és la situació del Rodalia. Portàvem el 20 de desembre, recordo quan vam començar la campanya del 20 de desembre, que en tots els mítings, jo que sóc d'Alcalá de Xiver, reclamava i se servei de Rodalies al nord, i se nucli de Castelló. Ara no només tenim que reclamar i ser rodalia, ara tenim que reclamar que no ens enganyen amb un AVE que mai arribarà a alta velocitat i que ens deixen el servei de rodalia que necessiten els estudiants, que necessiten els treballadors i que necessitem la majoria de la gent. També ens han dit, aquestes últimes setmanes sobretot, que no fa falta fer campanya. A mi això fa molta risa, perquè de vegades penso el problema realment és l'austeritat o és que necessiten amagar les seues sigles i a la seva gent? Nosaltres sempre hem fet una campanya austera, no ara. No necessitem que vinga ningú, ni del PP ni del PSOE, a dir-nos que no es gastéssim 12 milions d'euros, perquè no els, hem, no els hem gastat mai, tampoc els anem a gastar ara. Som diferents. Som diferents fins i tot en això a l'hora de gastar-nos els diners, a l'hora de fer campanya, i sí, baixem al carrer, fem cafès, parlem amb la gent, parlem del tu a tu, no ens fan falta diners, ens fan falta cadires, ens fan falta tamborets, ens fa falta gent amb la que parlar i explicar-li què és el que volem fer. I així tenim el segon escó, com deia abans, en joc. Tenim el segon escó en joc, és importantíssim que tinguéssim clar. Farem a Jordi Navarrete, que està sentat ahir, senador, i aconseguirem que, que el senador del PSOE siga el senador més curt de la història. Però, a més, farem a Clàudia Varella, farem a Clàudia Varella diputada i ja no aniré soles, ja no me n'aniré soles en aquest tren desolada, sinó que me n'aniré en companyia. No tenim, no tenim cap tipus de vergonya. Anem als pobles, parlem amb la gent, anem a les comarques i es diem fins i tot quin govern volem. Que agosarat, no?, contar-li a la gent quin govern volem. I aquesta candidatura és un exemple, un exemple clar d'aquest govern que volem. Un govern del canvi, un govern plural i un govern que respecte la nostra terra, que respecte el País Valencià. I que ens tornen els diners, té tota la raó, i que ens tornen els diners. I ho tenim a la mà, ho tenim a la mà. Fa quatre mesos vaig tenir la sort de protagonitzar un dels parlaments me, més plurals. En quatre mesos hem vist molta de la gent que estem ací com el PSOE eh, s'abraçava a la dreta per a negar el govern del canvi. Com el PP es fregava les mans perquè sabia que venia unes noves eleccions i això li podia beneficiar. Se pensaven que es cansaríem, se pensaven que es cansaríem de lluitar pel que creiem, però ens hem deixat la pell, i tant que ens l'hem deixat, i la veu també quan, quan ens ha tocat. I tornem, tornem amb més força, amb més il·lusió, amb més ganes i amb més gent tornem perquè ara sí anem a guanyar i a recuperar el País Valencià.